Hola, bona tarda. Els espectadors de TV3 portem les últimes 4 setmanes enganxats a la tele com mai. El motiu? L'emissió cada dilluns a les 10 de la nit de la docusèrie Tor, de Carles Porta, sobre l'assassinat del propietari únic de la muntanya d'aquest petit poble del Pirineu de 13 cases, Josep Muntaner, Sansa. Una de les coses entretingudes de mirar la docusèrie és entrar a les xarxes socials i veure què opina la gent. I hi ha una cosa que em trobo a bastants comentaris que llegeixo, que és que hi ha gent que es perd. Hi ha gent que no coneixia la història d'abans i l'està descobrint per primera vegada en aquesta docusèrie, i hi ha tants personatges que no sap qui és cadascú. I es fa un lío. No us preocupeu, perquè he vingut a solucionar-ho. En aquest vídeo explicaré els personatges principals i les relacions entre ells. Abans de tot, gràcies, perquè els meus 2 vídeos sobre Tor, passant la nit allà a la muntanya, a les bordes de Playà, a la cabana dels hippies, estan tenint molt d'èxit, molt bona acollida, molts bons comentaris, i són, amb diferència, els vídeos més vistos del meu canal. Així que, si no els heu vist, després d'aquest vídeo, aneu a veure'ls. Comencem. Un puñado de dólares. Yo me vendo, o el otro, ellos sí que se venden. Home, jo sols li podria dir no ha de tenir per estar. El Palanca és un home que des de que a Tor no ha armat sinó follons. Salga por la tele y te romperé las costillas. Per un complot de la Guàrdia Civil i et posin 1 any, 2 mesos de presó. Y 6 días. De terra s'agaja, l'agafa i li fot barrar el cap. Bé, dividirem això per blocs. En primer lloc, parlarem de la Societat de Condueños. El 1890 es va crear una societat per gestionar la muntanya de Tor formada per tots els seus veïns. Cada veí tenia un hereu, que era el propietari de la casa. Cada casa tenia un nom. La majoria no són coneguts i no tenen gaire rellevància en la història, així que ens centrem als principals. En primer lloc, evidentment, Josep Muntaner, de casa Sansa. L'assassinat, el protagonista i el liante. Sansa va unir-se amb Francesc Sarroca, de casa Cerdà, i la seva mare, la mare de Cerdà, que li deien la Generosa. Recordem que a la Societat de Condueños, una de les clàusules deia que havies de mantenir casa oberta i foc encès tot l'any a Tor. Això no ho complia ningú, però segons aquests dos, ells són els que passaven més temps a Tor, per tant, eren els únics que tenien dret a la muntanya. Per tant, van expulsar a la resta de cases de la societat i van intentar fer l'estació d'esquí, ells dos, per quedar-se amb tots els diners. Oposats a ells, tenim l'altre protagonista de la història, Jordi Riba, àlies Palanca, que no va ser l'hereu de casa Palanca, però li va comprar la seva part al seu cosí, que vivia a Andorra i que no té gaire rellevància amb la història. Palanca feia més aviat un tipus d'explotació de la muntanya més relacionada amb la ramaderia de cavalls i amb l'explotació forestal, a vegades una mica polèmica, podrem dir. L'última casa important de Tor seria Casa Gisqueta i la seva actual hereva és la Pilar Tomàs, Pili, que bé, ara mateix és la persona que passa més temps a Tor perquè hi té un bar que actualment té molt d'èxit perquè molta gent esteu pujant a Tor i esteu anant a consumir al bar de la Pili. No era una casa molt important a Tor. La casa Gisqueta, tradicionalment, en generacions anteriors, feien de mosso i d'ajudant de les cases grans, que eren la casa Cerdà, Sansa i Palanca. Però bé, avui en dia tot és diferent. Dintre de l'àmbit Palanca, el Palanca tenia diversos mossos que l'ajudaven. El més famós segurament sigui el Lázaro Moreno i el seu germà, el Pablo Moreno, que eren 2 joves que van venir de Jaén a buscar-se les garrofes al Pallars, a cuidar cavalls i fer temes de fusta. La Pili va veure-li alguna cosa bona al Lázaro, no sabem molt bé què, perquè de moment tot el que ens han pintat del Lázaro és una actitud una mica negativa, per dir-ho suau, però bé, encara queden uns quants capítols del documental i potser descobrim l'alta cara del Lázaro, no? Perquè hi ha molta gent a les xarxes que el Lázaro el pinta molt bé, com una persona que ajuda molt, perquè l'han conegut i és una persona genial.
Però de moment veiem una persona que va amenaçant, intimidant a l'altra gent del poble. No? Bueno, veurem a veure què passa. El seu germà, en Pablo, va ser l'hereu únic d'en Palanca, heredant totes les seves terres, totes les seves eugues i bueno, tot el tema dels cavalls, perquè diuen que quan el Palanca estava molt malalt d'Alzheimer, els seus últims anys de vida, doncs va ser qui el va ajudar més i el va cuidar més. Passem ara a l'àmbit Sansa. Sansa estava bastant barallat amb la seva família, però bé, com a mínim tenia una relació, no com Palanca, que no s'hi parlava. Sansa, com a mínim, tenia una relació. Aquí podem destacar a Josep Maria Ixàs, que actualment doncs, encara és viu, surt del documental de Carles Porta i ens demana, va fer un vídeo recentment, ens demana que no anem gaire a Tor i que anem amb respecte perquè no és un parc temàtic. Tenia diversos germans Sansa, un d'ells, que va ser el que va fer més fortuna muntant un bar a Barcelona, era Miquel Montaner. Aquell era l'hereu, com a morir Sansa de la muntanya, però va decidir que ell no feia res ja perquè no vivia a Barcelona, i va donar, després d'una espècie de conclave familiar, l'herència a l'altre germà d'en Sansa, que era el Rosendo Montaner. Rosendo Montaner va morir el 2009. El pare de Sansa, una persona molt conservadora, diuen, era en Pedro Montaner i va desheredar a un dels germans de Sansa perquè es va casar amb una noia que no li agradava. Llavors, per això Sansa va ser l'hereu. En realitat, no li tocava. Aquesta seria una mica la família Sansa, que tampoc té tanta importància a la història. Passem als hippies. Els hippies són molt interessants. El primer hippie de tots va ser en Gregori d'Aulèstia, un cognom així una mica aristòcrat, no? Ell diu mateix de la seva mateixa boca que ell ha tingut sort a la vida i no li ha calgut treballar, així que per això va anar a Tor. I allà va conèixer en Sansa i li feia de secretari o alguna cosa així. Més hippies. Tenim el Xavier Carbonell, que va ser el que va trobar el cos de Sansa. Tenim l'Àlex Aguilera, que també estava amb el Xavier Carbonell quan van trobar el cos de Sansa. L'Àlex Aguilera es fa intuir per els llibres i per la docusèrie que es dedicava una mica al narcotràfic, va fer bastanta fortuna i per això va tenir diners i va poder anar a Tor a fer una mica el que va voler, no? El germà de l'Àlex Aguilera era el Miguel Aguilera, anomenat l'Skin, que va ser el primer sospitós i màxim sospitós del crim, però de seguida el van deixar anar perquè van trobar que no havia fet res. Era una persona doncs, que intimidava molt a l'altra gent i tenia una pinta així bastant xunga i era legionari de la Legió francesa. Cuidado, Més hippies. Tenim en Josep Monguitart i la Marli Pinto, que eren parella i van ser les úniques persones que van acabar a la presó pel crim de Sansa. No se sap si van ser els assassins, però un altre hippie o treballador de Tor d'altra gent, que era l'Antoni Gil José, els va delatar i els va dir que els va veure com mataven a Sansa, no? Després, com vam veure al documental, la declaració de Gil José no es va ser creguda pel jutjat i en Josep Monguitart i la Marli Pinto, que van estar un any a la presó, doncs al final van ser alliberats lliures de càrrecs. Hi havia més hippies, però bé, aquests són els principals. Si passem a la banda andorrana, tenim principalment en Rubén Castanyer. Rubén Castanyer sortirà al capítol del proper dilluns. Era un aragonès, va morir ara fa poc, que es dedicava a temes immobiliaris a Andorra. Va fer fortuna comprant terres que no valien res i les venia a gent que feia promocions immobiliàries i així es dedicava a fer aquests diners. Va descobrir Tor i va fer un pacte amb Sansa de comprar-li la muntanya o arrendar-li per fer unes pistes d'esquí. I aquestes pistes d'esquí les havia de financiar dos anglesos, que es diuen, Mr. Robin Derrick i Mr. Wilfred Douglas, que eren dos anglesos que havien fet fortuna amb l'invent del hoverboard o alguna cosa així, una espècie de vehicle que havien fet fortuna amb això i se'n van anar a Andorra als anys 60 i van començar a invertir. Van trobar el Rubén Castanyer i va aparèixer aquesta oportunitat de Tor. Què passa? Que
pel voltant dels anys 80 o 70, ara no recordo, va haver-hi 2 assassinats pel tema de l'estació d'esquí. A Tor hi havia molta tensió i en Palanca tenia 2 Mossos, que eren el Pedro Liñán i el Miguel Aguilar, i van tenir una espècie d'enfrontament amb els matons o persones de seguretat que portava el Rubén Castanyer, l'advocat aragonès d'Andorra, que eren el Dionisio Rodrigo i el Ramon Miró. Aquests 2, amb una pistola, van matar els Mossos de Palanca, que va aconseguir escapar i salvar la vida. En Rubén Castanyer no parlava molt l'anglès i per comunicar-se amb aquests 2 anglesos tenia la seva traductora, la Viviane Canadà, una francesa que no hem vist vídeos, potser surt al documental, però no hem vist vídeos, i al final es va quedar amb el contracte d'arrendament de Rubén Castanyer i va intentar dur-lo a terme, no? D'alguna manera, però no ho va aconseguir. Altra gent de Tor, els contrabandistes. Els contrabandistes, evidentment, els que eren professionals, no sabem el nom, perquè eren gent que, evidentment, no volien ser entrevistada i volien passar el màxim de desapercebut possibles, no? Però tenim un d'ells que, segons Carles Porta, per ell va ser un dels principals sospitosos per matar a Sança, i és que, a posteriori del documental, Carles Porta explica que un empresari de l'Ins, o de la Vall Ferrera, no sabem qui és, va anar a dir-li que aquest personatge, en Bataller, no sé el nom, però l'àlies és Bataller, va aparèixer el mateix dia de la mort de Sança, o els dies voltants, perquè no se sap molt bé quin dia va morir, va aparèixer al seu negoci tacat de sang. I dient que havia atropellat un gos, cosa que no té massa lògica que atropellant un gos t'omplis de sang, no? Però bé, aquesta persona va dir-li a Carles Porta que en Bataller havia matat a Sança. Serà ell el culpable? No ho sé. En qualsevol cas, aquesta persona, en Bataller, una espècie de contrabandista més o menys aficionat, no era molt professional, que tenia bastanta males puces i bé, quasi li dona un mastegot a Carles Porta. Això, com a mínim, explica el podcast, no? A veure si ens explica una mica el documental. Altra gent de l'entorn de l'Ins, doncs tenim en Patilles, en Barbes, Josep Calvet, el qual vaig poder parlar amb ell als vídeos de Tor, que tinc pujats al canal. Si pugeu a Tor, segurament us el trobeu. És la persona que té ara mateix més andròmines a Tor, cotxes abandonats, un camió de bombers, una excavadora, en fi, una persona molt peculiar que va organitzar les caravanes de dones fa anys. Bueno, en fi, moltes històries d'en Terrisses, que per cert és el cap de l'oposició de l'Ajuntament de l'Ins. Us convido que mireu el meu vídeo si voleu saber més coses del tema. I bé, aquest ha sigut una mica el resum. Potser he anat una mica massa ràpid, però bé, espero que amb les gràfiques que us he posat en pantalla us hagi quedat tot més clar i si tal, doncs, abans de mirar cada capítol de Tor, veniu i mireu aquest vídeo per refrescar-vos la memòria. També us agrairia, si voleu compartir aquest vídeo amb gent que miri Tor, doncs potser els hi és d'ajuda, no? Saber una mica més els personatges que hi ha. Doncs bé, aprofito, abans d'anar-me'n, els que us heu quedat fins aquí, per donar-vos la meva opinió sobre una cosa que es llegeix bastant a les xarxes. A les xarxes es parla de Palanca com un heroi, com, oh, Palanca president. I m'agradaria donar l'opinió sobre aquest tema. I és que en la meva opinió, Palanca no és cap exemple a seguir. Palanca sí que és veritat que va aturar el projecte d'estació d'esquí, ja que ell va estar en contra des del primer moment fins a l'últim i gràcies a ell no hi ha una estació d'esquí a Tor, no? Això és veritat. Però Palanca no era el bo de la pel·lícula. Palanca tenia el poble atemorit. A part dels qui estava enfrontat, la resta de cases les tenia intimidades. La gent no podia parlar malament de Palanca amb la tele i a ningú perquè els tenia atemorits amb els seus Mossos, Lázaro i altres. A més, en Palanca es dedicava amb els seus cavalls a anar per les finques del voltant de les altres muntanyes i a destrossar tots els pastos. Això no pots fer-ho. I a més, també anava a les finques particulars dels altres veïns de Tor i els hi menjava totes les verdures o qualsevol cosa que tinguessin plantada.
També a la vall, quan deixava els cavalls sueltos, doncs anaven i estrossaven totes les finques de tots els veïns de la Vall Ferrera. I, home, és una persona que crec que sempre ha sigut molt egoista i només ha mirat pel seu bé. Una de les virtuts de Palanca és que se sabia fer molt bé la víctima. Hi ha un vídeo al YouTube sobre Palanca, una entrevista que li va fer Josep Cuní a TV3, en què sembla un perseguit de la justícia i que tothom li va en contra. Però és que estava perseguit de la justícia per alguna cosa, perquè no pots anar a destrossar les finques de tothom. No es parlava amb ningú de la seva família, perquè deu ser. Tot el poble de Lins el tenia en contra. Però, si tu mires els seus vídeos, era un tio amb carisma. Tu, quan parlaves amb ell, la gent que ho explica aquí als llibres i al documental, era un tio doncs, que, si volia que fos amic seu, doncs et conquistava, entre cometes. Per mi era un embaucador. Però clar, què m'estàs dient, Enric? Que era Sansa el bo? No, evidentment no. Sansa era igual o pitjor que Palanca. Les persones estem massa acostumades a mirar pel·lícules i històries i ens agrada tenir un bo i un dolent. Però jo crec que en aquest cas, en aquesta història de la vida real, aquí no hi ha ni bons ni dolents i tots eren bastant dolents en aquest cas. Moltes gràcies. No us oblideu de subscriure-vos i així podreu rebre una alerta quan pugi el meu proper vídeo sobre Thor, que serà el veredicte. Qui va matar Sansa? Posarem llum a la foscor.